Òmnium posarà en marxa una sindicatura per fer un seguiment de la tramitació i l'aplicació de la llei d'amnistia. Ho ha anunciat Xavier Antich en un acte en defensa d'aquesta llei. Sí, clar que sí, ho vam fer i ho tornarem a fer tants cops com calgui. Òmnium ha volgut fer una festa perquè considera que ha aconseguit el seu objectiu. Una festa amb l'antiga junta directiva de Jordi Cuixart i amb l'actual de Xavier Antich, en presència de dirigents d'Esquerra, de Junts i de la CUP, i també amb Jaume Sens, dels Comuns. Òmnium ha celebrat en aquest acte haver aconseguit l'amnistia, una reivindicació de l'entitat en els darrers anys. Ara diuen que és el moment de passar a una nova fase, a una nova reclamació, al referèndum d'independència. Ens deien que l'amnistia era impossible, que ni tan sols se'n podia parlar, que els qui apostaven per ella estaven bojos. Però fa només una setmana, els mateixos que ens ho deien han registrat al Congrés una llei d'amnistia. Vam treballar pel gran consens en favor de l'amnistia i ara ho farem amb l'autodeterminació, perquè aquest país té dret a ser qui vol ser. L'entitat creu que els jutges posaran impediments en l'aplicació de l'amnistia i ha posat com a exemple el cas Tsunami. Per un delicte de terrorisme, acusant sense cap base 11 persones bones de dirigir una organització criminal. No som nosaltres els que estem bojos, són ells els que han embogit. Òmnium ha anunciat la creació d'un mecanisme per assessorar els que es considerin afectats per l'amnistia. Aitor Álvarez García, TV3, l'Hospitalet de Llobregat.